Ué, com anem? Mira, per motiu de salut i perquè jo m'han passat per Situa, aquesta setmana no he pogut sortir a gravar reportatges per fora viu. Per això no em veureu més en el programa d'avui. Però no passeu pena, que avui com anant ja ho he deixat amb molt bon hermà d'en Felip Monar i na Vanessa. I com sempre tindrem bones històries rurals i personatges pagesos. No vos ho perdeu. I fins ben aviat. Uep, com va? Aquesta setmana ha arribat oficialment l'estiu a les nostres contrades. I amb una lluna que encara llueix arredonida i màgica damunt nostre, avui és dissabte de Sant Joan i és festa grossa a Ciutadella i també a la majoria de les terres banyades per la nostra comuna Mar Balear. A fora vila entra i entra, els cants s'omplen de rostolls a mesura que s'assega i es bat el blat i les mèlderes s'afanyen a tastar les figues, les prunes i les peres primerenques. Aquesta és la millor època per fer confitures, per collir herbes remeieres, per arrabassar els alls paus als horts i per sembrar-hi mongetes, raves i fesols. Molt vols explicar quina particularitat té aquest vimer? És un arbre que cura cèrnia el dia de Sant Joan. Té unes particularitats que és el dia de Sant Joan s'abre i se sortida del sol, que m'ho oblidava. Només en aquest punt exacte. Exacte. Pere, hi ha qualque tradició que sigui una mica camperola, rural, d'aquesta festa de Sant Joan? Home, és foguerons, s'encenien quatre foguerons, un de cada cantó de sa casa, per tal de protegir-la de mals esperits. I llavors replegava aquesta cendra i s'escampava també en tot de sa casa. Catalina, mem, un poble com Sant Joan, que fa aquest nom, ha de tenir moltes tradicions d'aquesta santjoanera, d'aquesta nit màgica d'avui demà. Sí, sí. Avui... Quines tradicions no podries fer? Avui, si encara ho demanes a molta gent major, creien que si sembraven un claveller, estem que el sol ballava i el ratllaves amb aigua de set pous, sortia un claveller en set colors. O sortia o no sortia. El guapo era que la gent recordava això. Ho provarem. El que més m'agrada és el que fas ara, perquè si vull fer alguna cosa, ho fas, i si no vull fer res, no fas res, i ningú me mana res. Una que no vull, no fas res perquè no hi som bo. Si hi fos bo, quizás sí que faria alguna cosa encara. Aquests tarongers jo no n'he comprat cap. Els vaig fer esplanter, els vaig plantar aquí, els vaig empaltar jo, i ara hi ha taronger que fan 300 quilos de taronja. Joan, aguanta. Gira'l, gira'l. Vinga, hem de fer bambolletes. Guapo! Ai, foraster, tu! Perquè la protagonista, un pot d'avui també, és la Tosa, i és aquesta dona, que és la meva predina, que ha fet 100 anys. Quantes que la vau fer? Dijous, dia 26 de maig. Com és que ha vingut aquí? Quin remei? És la sogra, l'amo! És una neta de tu centenari. Mort de sereda, si no venim. I avui, a la secció d'Hort i Salut, també celebrarem Sant Joan. Ho aprendrem tot de les plantes aromàtiques. I farem un remei amb barbassana que vos encantarà. Uep, com anem? Com anem? Com sabeu, avui és el dissabte de Sant Joan, una diada ben celebrada a totes les illes, però també a tota la Mediterrània. I ens ho recorda aquella cançó que diu: el dia de Sant Joan és diada d'alegria.
fan festa els cristians i els moros de moreria. Com que tenim la Montoni Ballador de baixa, allargarem la secció de cultura popular una mica més i festejarem aquesta revetlla ideada plena de màgia, de supersticions, d'encants i encanteris, però també de moltes tradicions rurals. Què vos pareix? I per guiar-nos a tot aquest itinerari que farà en Sant Joaner, tenim amb nosaltres una persona que estic segur que coneixeu, gran escriptor, expert en contador de quimèries i de rondalles, és en Pere Morell. Uei, uei. Benvingut, Pere, ben retrobat. Estic content que mos facis de Cicerone. Bueno, farem el que podrem. Quin és l'origen de la festa de Sant Joan? Ui, bé, mira, si de fet Sant Joan era fill cosí de Jesús, a la manera que la festa simètrica de Nadal. Nadal està molt a prop del solstici d'hivern, quan el dia més llarg, més curt, i el sol per esquivar té forces, aleshores calia fer foguerons per donar-li força i reconquerir el seu imperi. En canvi, ara, per Sant Joan, és mig any més tard, i és l'apoteosi del sol, és quan el sol és més poderós, per això és el festatge. Se li encenen petits sols per tota la terra, per saludar-lo, per felicitar-lo en la seva victòria. Podríem dir, Pere, que aquest solstici d'estiu de què m'has parlat és eminentment una festa rural. És neolítica. Perquè, neolítica. Els primers dels nostres avantpassats, quina intuïció, quins coneixements astronòmics tenien. Per exemple, els treballadors quadrats tots tenen una orientació definida cap a l'equinoxi de tardor. El dolmen de cada costa de Formentera té una orientació perfecta cap a exponent. En sabien molt d'això, aquella gent. El terme pagar, què significa? De on ve? A veure, la paraula pagar ve de pagus, que vol dir camp, i pagès, els habitants dels pagus. Sí, sí. I d'aquí també ve país, eh? Sí, senyor. Una paraula que tot està unit. Aquesta festa que diuen que és pagana, precisament perquè el seu origen és ben pagès i ben de camp. Exacte, no, just a la fusta, sí. Pere, hi ha qualque tradició que sigui una mica camperola, rural, d'aquesta festa de Sant Joan? Home, és foguerons, encenien quatre foguerons, un a cada cantó de sa casa, per tal de protegir-la de mals esperits. I llavors replegava aquesta cendra i s'escampava també entorn de sa casa. Quatre cantons vol dir quatre punts cardinals. Més o menys, si venia bé, sí. Perquè n'hi ha, desorientació sempre, que solien mirar a migjorn per rebre el sol i sa claror. Havíeu sentit a parlar mai d'aquestes coses? Idò, avui, en sa nostra Cicerona, en Pere Morell, mos passejarem per molt de racons de Silla per tal de festejar aquests moments màgics de la festa de Sant Joan. No vos ho perdeu. Uep, com anem? Heu vist quina col·lecció de plantes aromàtiques tenc aquí? I pensareu, i ara per què ha fet això de posar totes les plantes damunt la taula? És que avui és dissabte de Sant Joan. I diuen que aquest dia és el que va millor per recollir aquestes plantes perquè tenen més propietats que cap altre dia de l'any. I aprofitarem que avui és Sant Joan per xerrar d'aquestes plantes i donar-vos un parell de consells perquè les tingueu ben esplèndides. Començarem per la farigola i per romaní que tenim allà darrere. La farigola i el romaní són plantes molt rústiques que realment han de menester molt poca feina. Si vos fixeu, quan les toquem, pràcticament sempre pensant que estan com a mig seques i a més tenen les fulletes molt, molt petites, tant la farigola com el romaní. Això significa que han de menester poca aigua. En el cas de l'alfaguera, si vos fixeu, té la fulla grossíssima. Això significa que ha de menester molta d'aigua. Així que aquesta planta, tot i que pot estar també a ple sol, realment totes les aromàtiques haurien d'estar a ple sol, l'han de regar cada dia i han d'estar ben segurs de que té sempre la terra humida. Això d'aquí també és una alfaguera. Supos que hi haurà qualcú que ja l'ha coneguda, però d'altres potser no l'havíeu vista mai. Se trata d'una alfaguera vermella, el que li diuen Chianti a Itàlia. És una alfaguera com aquesta, però té un gust un poc més particular i a més fa molt guapo en els plats, així que vos recomano que també la conegueu i si la podeu tenir, millor. I aquí tenim la reina de tot jardí i de tot hort, cerveçana. I és que és la reina perquè ella se fa la reina. Han d'anar molt alerta quan la sembram de tenir-la, o bé, com aquí, un cossiol independent, o si la posam amb altres plantes, que no se'n vagi damunt d'elles i les ofegui. Perquè el que fa cerveçana és que
se'n va per davall de la terra, surt a l'altre costat d'Escociol o del jardí, i a partir d'allà comença a créixer i va ofegant de totes les que té enmig d'ella. Aquí tenim el cebollí. El cebollí és una planta que potser no tota la vida l'hem empleada molt, però que ara està molt de moda, sobretot per xers, que tot d'una te posen quatre branquetes, però té un gust boníssim, a ceba molt suau, és meravellosa. Aquesta vos dono un consell diferent. Quan l'hem de tear, quan la volem recollir per fer un bon menjar, el que hem de fer és tear ben a baix, perquè tenim el costum de que potser hem de menester un brot per aquí i team per mig. Què passa? Que si team per mig, aquesta fulla ja és com si l'haguéssim deixat de morir. Se comença a fer com aquesta d'aquí, groga, i se perd aquesta fulla. Per tant, team ben a baix, la planta estarà més guapa, creixerà millor i, a més, aprofitarem totalment d'aquestes fulles. Aquí tenim julivert, en aquest cas, arrissat. Tenim dos normals de tota la vida i aquest. Aquest, en realitat, no té un gust diferent, simplement és que és molt més guapo i, això sí, la textura, quan el menjam, és diferent, és més carnós. Lo graciós del julivert és que si han decidit fer-lo per llavor, que se pot fer, se troba entre 35 i 45 dies en sortir el primer brotet. Què passa? Que potser el sembram pensant que en dos dies se'l tenen de fora i com que no surt, han pensat que la llavor mos ha anat malament. I sembram una altra cosa. I què fem? Que potser tenim un roser i mos surt tot el julivert envoltant d'aquesta planta. Així que hem de tenir paciència. Aquí tenim el moreduix. A mi m'encanta això amb una bona pizza o també amb tomàtica com la falguera, boníssim. El moreduix és una planta que també és com cervesana un poquet invasora, no en el nivell d'aquesta reina, però per allà va. Així que el que hem de fer és, si volem que no mos cresqui, deixar-lo amb un cossiol com aquest i que la planta pengui, perquè tot d'una que tocarà terra per aquest costat, això traurà arrels i anirà cresquent. I la darrera és la ruda, que ja se diu que qui té ruda, Déu li ajuda. La ruda és una planta que sempre l'han tinguda a Mallorca, és una planta molt habitual a les cases, però han d'anar molt alerta amb ella, perquè té molt de tòxics. Va beníssim, per exemple, perquè els moscars no mos venguin, però si mos feim una infusió, mos pot caure malament, han d'anar molt alerta. I llavors deix, en diferents històries de fora d'illa, i quan tornem, vos donaré un remei fet amb barbassana, vos encantarà. Som en Mariano Tur, de Can Fluixà, de Sant Llorenç, i estic aquí neta collint unes taronges, i si en voleu menjar, en podeu menjar, i tenc 300 i pico de tarongers, que et ven taronja tot l'any. La veritat és que ara estem collint la València Late, perquè la Nadel i la Clementina s'ha acabat ja. Ara, de la València Late queda encara uns 30.000 quilos. Aquests tarongers jo no n'he comprat cap. Els vaig fer esplanter jo, els vaig plantar aquí, els vaig empaltar jo, i ara hi ha taronger que fan 300 quilos de taronja. Així és que estic molt orgullós d'aquesta plantació de taronges. Bueno, pues això és un taronger des que vaig sembrar jo i empaltat meu. Si no ho véssim empaltat, faria aquesta taronja que li dèiem aquí a Eivissa taronja de porc,
que només serveix per fer ventres nets en els porcs, perquè per menjar és una taronja amarga que no serveix. Jo no en tinc cap de 300 tarongers que hi ha, jo no en tinc cap d'aquestos, tots estan empaltats, ni en vull cap, perquè no serveix per res, això. M'anàvem a un taronger i coïem un sac de taronges d'aquelles i les dones pelaven aquella taronja i era per fer ventres nets, però allò no es podia menjar. Allò era dolentíssim. Costa més fent-li fer taronges a un taronger empaltat que no un taronger comprat, perquè tarda molt més, s'empaltat meu que no comprat en el viver. Ara ja fan fruita, però han tardat bastant a fer fruita. Veus? Això és una taronja cuïda de sabre i bona. Ara veureu, la provarem, que les taronges de la plantació d'en Mariano Fluixà és la taronja amb allò que hi ha. En general, és la taronja millor d'Eivissa. Ara veureu, ara vos la deixaré provar. Mirau si té suc. Mirau. Això és una meravella. Bueno, ara jo aquí, com que, com us havia dit, som vell, he de descansar. I aquí descans i tenc aquestes dues revistes, un en balabans, l'altre en anglès, que de la mà no hi entenc res, però m'ho mir a poc, i d'anglès, que està en espanyol, sí, ho llegeix, i també, la veritat, estic content perquè s'anuncio que hi ha aquí. M'aprecia molt tota la taronja que tenc jo, quineta. Per fer la foto aquesta, vàrem tardar almenys 2-3 hores. Quineta, vaig haver de dir la història de la taronja i la vaig comentar, i la veritat, d'aquell dia per endavant, anglesos i que no són anglesos venen molt en aquesta plantació a comprar taronges i els n'hi deix menjar, i la veritat, estic molt content. Vaig comprar aquí un tros de terra que no era bosc, però quasi paregut, i a poc ho vàrem a millorar. Jo, com que llavors encara els tarongers eren petits, em vaig dedicar a l'hostaleria, i ahir vaig fer-hi, entre els hotels i els restaurants, i això, uns 20 anys. Treballava en un restaurant que se li diu Escaliu, i les hores que tenia lliures, venia aquí a ajudar en els mestres, que he fet unes parets molt grosses, i quan acabava d'aquí, m'anava allí, i quan acabava d'Escaliu, tornava aquí. I hi havia hagut dies que em tirava entre 14 i 15 hores de feina. I això, la veritat, m'anyega molt a un home o a qualsevol persona. El que més m'agrada és el que fas ara, perquè si vull fer alguna cosa, ho fas, i si no vull fer res, no fas res, i ningú me mana res. Una que no vull, no fas res perquè no hi som bo. Si hi fos bo, quizà sí que faria alguna cosa encara. Però com que no, doncs estic aquí neta, siguent, si ve algú, faim la pel·lada, i si no, me'n vaig cap a casa a dinar i a fer la siesta. Això és la meva vida. També hem de dir la veritat, que en ells, qualsevol que llegeixi això, ja veurà que aquest home, en els 80 anys, no pot servir per molta cosa. Si vostès arriben en els 80 anys, ja veuran si tenc raó. Si tinc raó o si no, eh? Cuidado. Per això dic que ja no serveix per res. Em vaig dedicar a fer aquesta plantació de taronger perquè llavors, en aquell temps, que això fa 25 o 26 anys, la taronja valia algun sou. Ara, en general, va molt barata i quasi no es fan pels gastos. No feim pels aigües, abonos, els sulfats, tot això. Si fes comptes dels gastos i les ganàncies, quizà quedaria poca cosa o res.
per dur-ho ben cuidat, s'ha d'esporgar ben esporgadet, abonar i dur-lo bé. Si un tingués 7 o 8 tarongers, encara ho pot dur bé, però per tant, jo conec que alguns no estan talment perfectes, però molts anys i bons, que he de fer, no puc fer-hi més. Tal com ha dit la Vanessa, avui és el millor dia per cuir les herbes. Perquè, segons diuen, per Sant Joan, totes les herbes tenen virtut. Sí, totes les herbes tenen una virtut especial, tenen més esponera, sí, més principis essencials, més perfum, més flaire. Sí, sí, no? Sortir en la nit, en aquest temps, oh, escolta, és un plaer, és un plaer. Espera, de quines herbes podríem parlar més característiques en aquesta diada de Sant Joan? Home, home, és herba de Sant Joan. Herba de Sant Joan. També diu pericó, que en llatí es diu pericum perforatum, perquè si l'agafes i la mires a contrallum, les càpsules, les quals ja se sent, si s'oli, i passa la llum a través d'elles, eh? I parlant del pericó, diuen que qui a casa seva té pericó no ha de ser metge ni doctor, perquè ho cura tot, ferides, tallades, cremades, i també ingerida, també cura aquest nerviosisme, la tensió, la depressió, una morada, una morada. I l'altra herba quasi sagrada d'aquest dia, la verbena, Pere? Sí, que dona nom a la festa que se fa ara. I és que un temps, quan es mitjanit era la meitat de la nit, la gent sortia en el camp allà on sabia que hi havia verbena, perquè s'havia de coir a les 12 en punt, quan sentien les campanes, els dius, vinga, coir verbena, però què havien de fer? Mentrestant, feien un pogueró, torraven, bevien, ballaven, etc. I com a conseqüència d'etc., resulta que deia una d'aquestes al·lates, al·lata, que verbenatge sovint marceja. Sumau 9 mesos i sabreu el que passava. Perquè, Pere, m'has duit aquí, i no és casual, entre el Puig de Salcadena i el Puig de l'Aró. Què passa? Com és que som aquí? Mira, resulta que les bruixes tiraven un pont fet amb fil de teranyina entre les dues maldes i es passaven tota la nit ballant i fent jutipidis i cucabeles. Però a trencdau, totes s'amagaven. Hi havia una vegada un home que no havia enfalat. I va valorar aquest espectacle. Tornen a l'espoble i crida ser un parell d'amics de por de rebaixinat. Mem, heu de venir jo a veure una cosa. Se posen a la guait, quan les bruixes sortiren, ells entren dins la guait, van a veure una clariana i una ciutat tota feta d'or, grandiosa, que no s'acabava mai. I un fulat diu, vaig acabar una taula i la duré a vendre. I va començar a entrar, quan no havien entrat 10 passes, pam, un tòmol descardat i tot se va fer fosc. Els amics van caure de folondres, van sortir així com pogueren, però en Falet no va tornar a sortir mai, veus? Perquè, Pere, m'has xerrat de bruixes. Aquesta nit, per què se li diu la nit bruixa? Home, tu saps que per Tots Sants, resulta que en aquell moment, com que comença el temps fosc, ja en el món celta, la gent se disfressava en cares horribles, posant-se carabassa aquella famosa amb una espelma de per fer por en els mals esperits, perquè sortien per invadir la terra. En canvi, ara, que ja la nit és tan curta, els dimonis, bruixes i mals esperits han de fer una feinada, han de fer feina escarada per poder fer totes les dies en les poques hores de nit que queden. És per això que diuen que és la nit bruixa. Hi ha altres indrets d'aquests tan màgics i tan espectaculars aquí a les illes? Bé, hi ha un lloc a Mallorca que no hi ha bruixes, però hi ha una fada, la fada Sebastiana, a sort del correu de Manacor. Ahí anam, és màgic. I de més funciona, és una màgia que funciona. Ahí anam. Som-hi, m'has deixat com intrigant de tot. La fada Sebastiana. La fada Sebastiana. Thank you.
Soc Camarán, som en Pedro Torrents. M'agrada fer aquesta tosa amb vestidores. Fa 30 i pico d'any que la feim. Us presentaré estona dos, que sigui una cosa guapa. Nen, Pau, quina... Us he de presentar. Martí de Sant Colom, l'home en Joan de Pina, en Guillem de Lloseta, en Joan de Moscari, l'home Antoni de Buja, son pare d'en Guillem i en Llorenç de Santa Maria. Antes se reunien més, perquè ara la tosa ja no se fa molt amb vestidores, se reunien més en les possessions, s'ajudaven, col·laboraven uns amb els altres, se trobaven a gust, després feien un bon dinar. La primera de tot, i la més important, és que això és una tradició. Ens trobem bé junts, no hi ha nervis, no hi ha soledat, fugen les preocupacions de molta gent que ve aquí, ve amb il·lusió... Vol començar? Com vols? Vamos, te mande. Ja en teniu ganes. Estupendo. I les vestidores? Les dues, les dues. I les has perdudes? Aquí són. Me cago en ma cara. No has de posar això un yanqui americà. No. Les coses bé. Au. Vinga. Tot ben posat i ben arreglat. Au, ben vingut com aquell de la jungla, eh? I la Sílvia no la coneixes? Ah, la Sílvia la t'hem vista, també. Com la t'hem vista? La t'hem vista qualque vegada, la Sílvia. Sí. Però aquest home també pareix que té experiència. Com? I ton pare no l'havies vist? Son pare d'en Guillem. Ah, son pare d'en Guillem, de res, eh? L'home en Carme, és? L'home en Carme. Sí, mai m'anem aquí, ben rebó. Avui estic... Man, si avui has vengut un poc... Sí, sí, un poc de sí. Ah, man, Pep, on t'has de posar? No, ara anirem, farem una volta i llavors... Ei, no comencem a xerrar. Bon dia. Bon dia. Jo les veig un poc... Sílvia, queixes bona. Vinga. Sé que no són bones, senyor. No, però queixes molt bona. Tot una fa mal s'esquena. Queixes molt bona. Queixes una tuïssa. És una tuïssa, això? No en toca mai. Podria ser que fos una nyella tardana, això. Queixes no en toca mai. Podria ser ben cert. Idò, ara serà la primera vegada. El que passa és que és peludo. Se creu que és peludo. Ai, ara vendrà en Pep. Les dues són meves, en tenc 300, i fa més de 30 anys que ho faig, a pesar que vaig fer feina en una altra empresa, però ho seguim fent perquè volen conservar la tradició. A més, m'agrada molt aquesta feina. I seguirem mentre hi hagi gent que vulgui venir. Les fem perquè les finques s'abandonen i per cultivar i aprofitar les finques que la gent m'ofereix. Tenim un benefici sabentament. Sempre és fluixet, no és molt, però més que res és per medi ambient. Escolla és el que m'acosta més. Per dir, escolla, pareix que no estic... Perquè jo no ho havia fet de jove. Només després de gran ja vaig venir aquí, però sense que ho m'hagués ensenyat. Així per intuïció. I clar, ara he tres, venint aquí, aquella llana i aquesta és diferent. Aquella és més difícil, està com més seca. I aquesta, la llana, és més fluixeta. I per un qui no en sap molt, no té molta pràctica, és molt millor aquesta. I no saps què feia el senyor de mina quan anava a un puesto a tondre? Deia, quin moll més guapo. Ja m'ho han repetit tantes vegades, que me fan vergonyit. Ara el mandoria si me donava un sac. I li donaven el sac, que fa vermoix, se volava l'escana i quan tenen un pallo entre les cases, mullava vermoix i se'n duia el sac. Ara me fan pagar, això. No te fan pagar, no, això? Això ho feia... Això és guapo.
Això com que això mora de Santa Margalida. Hi ha un parell de tipus de tondra, segons els tonadors, si són més antics o més moderns. Hi ha un que se diu de filera, que es segueix, que segueix la línia. Un de gra d'ordi, que fa regruixos, i un altre que es diu de mirelló, que fa regruixos més quadrats. El gra d'ordi és el que és més guapo. Aquí hi ha un jove que el seu predir de feia molt bé, i molt de tonadors no ho saben fer. Encara me n'acordo un poc, Joan, però... Ja no ho sé, ja he perdut el mòbil. No, ja fa dos anys, i ja no ho havia tot. Jo, fa estona. L'any passat no em vaig comptar ni un, no? I he dit, si era el policial, no tinc el cor de fer-te. Ja no, però intentarem, ara m'ho llevarem amb... Sí. Però ja, se m'ha... També, se m'ha tornat bon gust. Se m'ha... No, jo no ho conec molt. No. Se m'ha... Ja no ho va molt. És bo de fer un tret de cestidor, però tampoc no se fan molts ossos i no agafen malament. El cestidor també, també. Ara mullarem i la mirarem en el sol a veure com ha quedat. Ja ve, torno. Com anem? En Pere i jo ens trobam en una de les possessions més singulars del terme de Manacor. La possessió de Sort del Correu. Pere, per què m'has duit aquí? Què té d'especial aquesta possessió? Aquesta possessió és res, però té un arbre que és únic en tot Mallorca, un arbre màgic que fa curacions de les trencadures dels infants, però a més és vera. Sí, sí. No és una d'aquestes no supersticions. Funciona. És màgia provada, això. Màgia provada, no sé si se fa... En nen petit no saben què fan per allà mig dins la branca, però funciona. Però funciona. I bé, som-hi. Messi, Messi m'ho mostra. Ara venia Puríssima. Hola, bon dia. Bastiana. Com va? Com estàs? Sí, encantat de poder venir aquí. Dues vegades. Suposo que coneixes en Felip Bonat. Com estàs, Sebastià? Hola, Felip, encantat, no ho coneixia, encantat, però... Encantat de conèixer-te. Mam, m'han dit que aquí tens una planta màgica, si més no, que és el vimer. Pot ser que sí, que és vera, si l'havien comptat bé. Què podríem anar a veure-lo? Claro que sí. Àvila. Vinga, mam. Salix fragilis. Salix fragilis. Mam, Sebastiana, molt vols explicar quina particularitat té aquest vimer? És un arbre que cura cèrnia el dia de Sant Joan. Té unes particularitats que és el dia de Sant Joan s'abre i se sortida del sol, que m'ho oblidava. Només en aquest punt exacte. Exacte. Qui el cuida, Tiana, en aquest vimer? Perquè això deu ser un arbre quasi com a sagrat. Sí, el cuida ma mare. Perquè ma mare viu aquí de moment i sempre el cuida ella. En què consisteix aquest acte? Què fas quan venen els nadons aquí? Nosaltres, de bé a les 4, 4 i mitja, començam a preparar l'arbre. I van arribant la gent, tots els al·lots. Sí. I com consisteix? Agafar les branques de l'arbre. Sí, aquesta branca mateixa. Sí, deixem aquest bocinet d'aquest ull
començam a llevar totes aquestes fulles. Sí, sí, sí. Fins de vespre aquí. Quan ha llevat totes les fulles, posam un fil a la part de damunt i un fil de la part de baix perquè sí. no s'espanyi la branca, sí. I amb un trinxet l'aixapam. Queda oberta, sí. tot aquest bossi. I després, quan la deixam, i quan és hora de que passi, que ha sortit sol, que han de passar els lots, l'agafam i posam el lot ben nou, ha d'anar ben nou, despullat. Ben despulladet, i el posam per passar per el lot per baix. De baix per amunt. De baix per amunt. Sí. I quan està centrat de la trencadura, si està centrat trencat de l'ombligo, pues, mosturam i el freiem en sobre el bocinat de branca i centrat d'allò on diu. Sí, si sí. està un senyal, la part més a baix, pues, el posem més, un poquet més amuntat. Sí, sí. I després, quan està ja freiedat, el traïm. I ja està. Deixant la branca i després, quan està fet això, ja fa ràfia. Sí. I és com un empelt. S'ha d'emboliquear en ràfia tot el tros de la rama allà on està xapada. I després, en fang, l'untam. De fang. Sí. Això d'emboliquear la ràfia, mos agrada molt que mos puguin ajudar un poquet els pares, les mares, a qualcú que vengui, perquè nosaltres tenim molta de feina i mos ajuden molt si mos emboliquen. I després ja està fet tot, ja ha passat, i després el deixem fer, i fins per Sant Jaume, sempre volen dir, quan ha passat un mes gros, sí. si tornen a sortir els ulls, a cendret d'arbossi aquest, sí. vol dir que el lot s'ha curat. I hi ha un percentatge, poc més o manco, tothom se cura de ser molt se curen, perquè jo ara cert no ho sé, però molta gent mos turen i mos diuen, ens està bé, o venen per Sant Jaume un poquet després i mos diuen, ha anat molt bé, o no hi ha anat, com més petita, si està tranquil·let, que se'n donin compte, millor. Millor. Opa! Opa! Hi ha qualque lloc màgic, tal com aquest d'Esvimer, que mos hagin d'aturar en aquestes tradicions santjuaneres? Vamos, quina pregunta. A Sant Joan, evidentment. A Sant Joan. Idò. Jo crec que hi podem anar, idò. Jo crec que m'ho feu davant l'altre. Sebastià, hem estat molt content de conèixer-te i de veure aquest arbre màgic. Que molts anys pugueu seguir aquesta tradició, ja et poden dir més que centenària. Sí, més de 100 anys que sí, se sí, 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 sí. Moltes gràcies, bueno, Sebastiana. Que vagi molt bé de nit. Adéu, vagi bé. Adéu. T'hauràs passat aquí, amb això? Home, ho intentam, però m'he perdut, però... Com t'has perdut? Sí. Per on? Per tot, però igual, crec que quedarà bé. Ara l'han de posar dret i l'han de veure, man. No, m'he perdut, però igual. No, se coneix. Ara un pot de percurt. Ah, ara, aguanta'l per les banyes, tu, que fort. Ja. Era millor el sol. No és mal, això, perquè no ho haig. Ho tens. Joan, l'aguanta. Au. Gira'l, gira'l. Bé, què hem de fer, van balletes? Guapo! Explica-la per fer, dona.
És per vostè? Mai. Era xulo, Guillem. Vas aprenguent. Encara no ho he saludat, madame Margalida. No vol dir madame Margalida mestressa, a Puja? I per tot? Perquè la protagonista, un pot d'avui també, és la Tosa, i és aquesta dona, que és la meva predina, que ha fet 100 anys. Sí. Quantes que la vau fer? Dijous, dia 26 de maig. I que? Estàu contenta d'haver vengut aquí? Jo sí, només per veure jo i no fas res, i només per seure i mirar. Perquè això d'estondre, vos ho veieu quan éreu jove, això? No. No? Per com així no ho veieu? Perquè només tenien dues ovelles, els que tenia ovelles, no sé com ho feia. No hi havia aquestes guardes que ara? No sé què ho feia, no sé, per a dir-ho, no. No en tenies, per dir, de mens, que els va comprar mens un any? Ah, sí, per ser un mens, sí. Què era això, ser un mens? Cada any, quan és estiu, anàvem en el puesto que hi havia mens. I aquí on hi havia el mens, els donàvem per ser un mens. I anàvem a cercar 10 o 15 menys, sí. I els posàvem per la finca. Llavors, quan els entregàvem, no els pagàvem el que havíem muntat. Sí. I això què era? Quan t'havíeu batut? Sí. En el rostoll, diguéssim, sí, per mollàveu. Sí, tot es tenia ser molt de... I no vos recordàveu si estaven tosos o no estaven, aquests menys? No. No vos recordàveu? No, eren menys joves. No estaven tosos. Però i les feines del camp que vos més vos no recordeu, quines són? Ara que vos heu fet. Me recorden de tot, perquè ho he fet de tot. Ho he fet de tot, per nen, per exemple. El primer de tot, allà on he anat més de tot, va ser el talapi. El talapi. I el coi obercots. Venien gent de Muro, gent de Sa Pobla, gent de Campanet i gent de Buja. Sí, bé, que? Com ho dus? I bueno, jo bé. Sou bé? No ho sé com ho dus. No t'ho pren. Ho veus? No se mou. Fa una hora que estic amb ella. Ni xerra ni diu res. Jo t'he dit que fa una hora i ja està d'allò fins a dalt. Què fas? Punt de trau. Punt de trau. Punt de trau? El que puc faig. El que toca? El que toca, sí. El manco tindré una o dues. No. Per poder-me pagar per anar. Una o dues, no te conformis. No, no toquen més. Jo he sentit que parlaven de vinc a d'un. Vinc a d'un, hi ha una estona. Hi ha molt de tonadors bons. Bons? No he de fer pena. Llevador de llana. N'havien fet carreres. Rècords, els he deixat fer. No volia deixar saltes amb evidència. No. Com és que he vingut aquí? Quin remei? És el sogre, l'amo? És una neta si de su centenari. Mort de sereda, si no venia. Lo mal serà que li deixis a guarda de huelles d'Aranxi. No. Aquí tindràs problema, ella. Tindrem-ho de fer, mollar-les. No te podran mollar la carretera. Però bueno, no he millorat molt. Fa 15 anys t'ho faig igual de malament. No és ver, això. Anem millorant i progressant. Sí, va. Progressa adequadament. No. Si li havien de posar nota.
Per tant, no. Ai, ha estat aprenent, la Sílvia. És com Naina. Sí, Naina igual, també ha estat molt aprenent. Que Naina. Duc les estidores de Naina, però... Bé, però... però no van totes soles. Sí. Aina, no tenen la teva ciència, les estidores. La panxa, però jo les agaf panxa pelada i així ja no tenen problemes. I el coll, és que ni l'he acabat, és horrorós. I ara pas gust aquí en el... Jo, ara pas gust. Sort que heu vengut ara a filmar, perquè... És que moltes mallorquines ja tenen la panxa pelada. Però això no val, eh? Però tu me l'has dit tu, que venies a la... Bé, ja t'he dit que la de perquè t'ha anat bé, eh? Bé, idò. Perquè jo... no te desanimasses. Jo he dit, si en Martí m'envien a queixa, i aquest bossi de coi me du loca. No, no. Però bueno, ara sí, quan aquest jove no me filmi, acabarem el cor. Ai. Vinga, guapa. Així de molt fluguès i feia record dels temps. Si contenem, plegant la llana, la posaran dins saques i vindran, no les enduen el mateix dia, que ara ven el camió de la cooperativa, o les enduen un altre dia quan es paren. Això un quilo i mig per una, això vol fer. Sí, un 400 quilos. Sí, és dibuix normal que saps fer tothom, que és quatre cortes, i després hi ha diferents dibuixos, gradardi, espina de peix, i perquè siguin guapos, perquè després tot ha sigut de vora el do. Sempre faig els quatre cortes i després quan t'acaba li pots fer un gradardi o l'espina de peix. És que la base és la mateixa. Quan comences, comences igual. Sempre comences amb les quatre cortes i... Mitjoleta, si vol fer dibuixat i si no, en 10 minuts el pot capar si fa molta via. Depèn de la llana, depèn de moltes de coses. Si vas a fer via i no fa cap dibuix, en 10 minuts el pot capar. Oh, Pere! Mano, aquell el que poden mirar. Això és el mestre del mestre. Això és els quatre cortes. Aquell sot que se'n va i està perfecte. No se vol, Pere. No sé si se vol un sacudó. Sí, que se vol. Fa així un rombo. Se deia gradardi. I aquí s'espina de peix. Ara el mollam, veure, no ha quedat molt bé, però... Se cova. Ja t'ho espina de peix, aquí hi ha l'espina central i l'espina i el gradar d'aquí damunt. Ara el sol s'haurà millor. Molt bé. Sí, normal, ha quedat normal. Normal. Pot millorar. Jo l'he fet molt. Ni millor que algú. Està molt bé, eh? Sempre se pot millorar. Ara un xot més gros i més gruixat, sempre pot quedar millor. Oh, però està molt bé. Ja és més guapo. D'aquí 8 dies, cara. D'aquí quan se llana després, quan li creix, és més guapo. Quan les vol posturar, dius, aquella és tota d'en Guillem, aquella d'en Llorenç, aquella perquè es tenen 18 un pot diferent. Però vols posar d'ell així com... Vos ensenyes. Doncs on va les faldes cap per mig, de cada banda, i enrodillat. Però això es fa així per un altre... Home, per gos, per carmullar el dos i el dos de vendre. Però si vas dir d'aquí l'ara... Home, com es va mantenir? Un temps, no, se pagaven a l'Índia en sol de saqueta. I a posta se col·locava molt millor. Au, per on veig plegat. I quan s'aplegava antigament. Moltes gràcies per la vostra presència. És molt content d'haver vingut. No anar a conèixer això a Mallorca. Aquesta cosa de tan hermosa que encara s'ha d'estar. És pagès la valora i tot ho disfrutant. Estan molt content. Escalinates del temple dels déus, això? Sí, però n'hi ha molt d'escalons. Una meravella, això és el rellotge de sol. Uep!
ens trobam en el darrer lloc on en Pere Morell ens volia dur en aquesta eixida santjoanera plena de màgia, el Santuari de Consolació de Sant Joan. Pere, per quin motiu de totes passades volies que venguéssim aquí, a la Consolació de Sant Joan? Home, si aquí ja mossèn Alcover parla, a la ronda, és 1900, en Jordi de Racó, que quan el sol surt, balla, pega tres bots, i aquí a Sant Joan se celebra la festa del sol que balla. Per això ho he dit aquí. Però, i a més, aquí dalt tinc una cita. Up. He quedat amb una senyora que en sap un niu sobre Sant Joan. És de Catalina Gaià. L'hauríem d'anar a veure, Pere. Clar que sí. Tinc una mala notícia. Queden uns quants escalonats més. Més escales, Pere. Sí, fia't, però jo tinc 20 anys més que tu, i arribaré, m'apareix. Però crec que tu, Sant Joan, te protegeix, Pere. M'estira, m'estira ell. Vinga. Uei, Catalina! Va, ja som aquí. Això m'agrada. Què tal? Felip, te presenta Catalina Gaià. Com estàs, Catalina? Una dona sàvia i perdona la redundància. És una dona sàvia i, a més a més, santjoanera. Crec que mos podran seure aquí i xerrem-ne de poc a poc, sí o no, Catalina? Sí, beníssim. Anem, Catalina, què és això? Què és això del sol que balla? Mira, a Sant Joan, com tots els pobles, hi ha unes creences. Unes creences que és el que hem mantingut a un poble amb una comunitat que creu en el mateix. Sí, sí. I a Sant Joan, precisament, se creu aquest dia, que és dia de 24 de juny, quan surt el sol balla. A més, és una creença que ens agrada molt, que se vagi continuant. La gent major volem que els nins joves, sí, sí, que la gent jove, heredi el que nosaltres hem cregut. Per què Catalina Morar duit en aquest indret i es fonsa a les muntanyes d'Artà? Te diré, perquè aquí, tradicionalment, com t'he dit, tradicionalment vull dir cens i cens no sé on va començar. Sí, sí. La gent aquest dia, tot el poble, no unit, sinó individualment, amb comparses, amb pandilles, amb un padrí que volia ensenyar a net, pujaven a una muntanyeta propera, fàcil d'anar, era quan el sol sortia. Els nens que ratllat de son, el sol tan lluent, el sol no ho veus, però tu creus que balla. El tornen a mirar i balla. Però fa des una quarantena d'anys, l'Associació de Pares i Mares de l'Escola de Sant Joan va organitzar, va voler continuar aquesta tradició, i que feia una festa només amb els nens i alguns pares, alguns majors que els volguessin acompanyar. I d'ahir per Sant Joan, demà, deva ser la gran festa del poble, de Sant Joan? No, és festa, ja t'ho dic, perquè sobretot és la festa de final de curs, de la gent jove, aquí ja venen en el Santuari de Consolació a dormir-hi vespre abans a l'hora de l'escola, fins a 12 anys, això. L'endemà se fa una missa aquí en el santuari, i llavors, després d'haver vist el sol que balla i anar a missa, se fa una xocolatada aquí dalt, però tot va enfocat més bé en els alumnes del Col·legi Públic Sant Juny. Però la festa patronal... La festa patronal ho va ser, que ara que se van fer fins a principis del segle XX, 1912-15, se varen canviar, perquè el poble no estava per festes, encara que tenia necessitat de 24 a fer festa. Resulta que l'endemà es tenen de molta feina, moltes messes, es tenen fort. I, a més, don Josep Estelric, ja recordo un sermó que va fer aquest dia, el dia de Sant Joan, explicava que, a més de molta feina, la gent no tenia d'obres, no havien venut el gra. I per això ho van canviar, dia 29, que és la degollació de Sant Joan. Sant Joan degollat. De Sant Joan Palau. Aquí també, Catalina, aquesta explicació que m'has dada demostra que totes les festes giren al voltant de les feines que hi havia en el camp. En aquest moment de messes, com tu has dit, el juny, la falç, el puny, la gent estava a punt de batre, no podia anar a festa, perquè el sent demà també hi havia d'això. Però s'havia fet molt d'anys, però va arribar un moment que se va fer una decisió. Això que has dit que veure que envia la data de la celebració, aquell dia va passar més o menys que el mateix, ho feien per Sant Joan. Però una vegada van mullar un coet, plof, i va caure a un sembrat acabat de segar. El rostre hi va prendre, feia vent i se van cremar totes les garbes. I es parla de dir, ah, sí, se'n diuen el guapo, i va a fer-ho per Sant Jaume, que ja està tot batut, està blat dins el sac i ben format. I ja no hi ha aquest vera per mig, eh? Molt bé. És possible. Catalina, un poble com Sant Joan, que fa aquest nom, ha de tenir moltes tradicions d'aquesta santjoanera, d'aquesta nit màgica d'avui demà. Sí, sí, avui... Quines tradicions no els podries contar? Avui, si encara ho demanes a molta gent major, creien que si sembraves un claveller, es tenc que el sol ballava
i es ratllaves amb aigua de 7 pous, sortia un clavell en 7 colors. El sortia o no sortia? El guapo era que la gent recordava això, ho provarem. I també una altra cosa, que hi ha una tradició, i que això també encara se manté moltíssim. Aquesta creença que si se semenaix el dia de Sant Pau, dia 25 de gener, des de conversió de Sant Pau, són anys curatius. Però s'han de cuir dia 24 de juny, el dia de Sant Joan. Exactament, perquè tinguin totes les propietats curatives. I això se fa, i això ens se fa encara. Sí. Pere, tu creus que mos queda temps, abans de veure el sol que balla, per anar a la mà, així com toca, a fer ritual de la revela de Sant Joan? No? Som el dia més llarg de l'any. Tenim temps per tot. I doi, què te pareix si anàvem i llavors tornàvem a venir aquí? Som-hi, vinga. Catalina, moltes gràcies per tot i demà de matí serem aquí com a cal. A reveure. Adéu, Catalina. Fins demà. Gràcies. Adéu. Adéu. Molt bé, ja he deixat les meves nines a puesto i com vos he promès, farem un remei fet amb barbassana. Serà una pomada pel mal de cap. Per tots aquells que avui vespre se passin un poc, demà de matí les anirà perfecte. La barbassana té moltíssimes propietats. Una d'elles seria la refrescant, que tal volta sigui la més coneguda. S'emplea, per exemple, mastegant per tenir bona la. Així que nosaltres podem fer els mojitos d'avui vespre i després fer aquest remei que, com vos he dit, molt ajudarà a eliminar aquest mal de cap després de molta de feina o d'un dia de festa. Com ho farem? El que farem serà tallar un parell de fulles i les ficarem amb oli. Unes 20 o 30 fulletes per omplir aquest potet que tinc aquí. Molt bé, jo trobo que sí, ja bastaria. I què feim? Posam aquestes fulles dins la botelleta. I hem d'omplir aquesta botella amb oli d'oliva. Molt bé, ara que ja la tenim ben plena, aquesta botella, l'hem de deixar macerar a sol i serena. Si ets hivern, 30 dies, i si ets estiu, en 5 dies mos bastaria. Però jo ja en tinc una aquí que ha macerat, i aquesta l'emplearem per fer la nostra pomada. El que hem de fer ara és fer 4 parts d'oli per una part de cera d'abella. En aquest cas serien uns 90 mil·lilitres. Molt bé, així ja ho tindríem. Això més o manco és el mateix que dir 80 grams, per tant hauríem de posar 20 grams de cera d'abella. Però el primer es posarà a el banyo Maria. Un pic que l'oli estigui ben calentat, començaríem a desfer la cera. El que farem serà remenar amb un palet de fusta que prèviament han desinfectat amb esperit. De tant en tant, anant remenant, quan s'ha fos la cera, traiem l'oli del foc i ara el que fem és abocar directament on haguem de tenir la nostra pomada. La mida perfecta. I ara simplement hauríem de deixar refredar. Això ja està. Quina olor a tarbassana. Veus? Té la textura de pomada que ha de tenir. I aquesta pomada refrescant molt la posaríem a les temples i en el front quan tenim mal de cap. Què vos pareix? Un bon remei aquesta. I vos espera a tots en el pròxim programa. I vos desig un màgic Sant Joan. Ja ho veu, Pere? I va. Acabam així com han començat, a de vora la platja, a de vora la mà. Això mateix.
quin simbolisme té la mà a la nit de la Revetlla i pel dia de Sant Joan? Bé, la mà, com he dit, sempre m'he estat un amic, però d'ençà que ho han fet amics, ella i nosaltres, sí. Fa els darrers 60 o 70 anys, just, a partir d'aquell moment ja és una amiga, una companya de jocs, i és l'origen de la vida. Per tant, entrar dins la mà i rebre set ones en espit és una forma de rebre la força de la nostra mare antiga. És curiós, set ones de la mà, com abans, eren set aigües de set fonts diferents. Això mateix. Totes les tradicions se van... Set és un nombre molt poderós. És molt màgic, no és vera? Però a més de l'aigua, tenim el foc. El foc. El foc de Sant Joan. Com així? Quin simbolisme té el foc? És un homenatge en el pare Sol. Diu, molt bé, te felicitam, Sol. Estàs en el cim del teu imperi, del teu poder. Aquí tens els nostres petits sols, que també t'encoratgen i te feliciten. A més, quan jo estudiava a Barcelona, la nit de Sant Joan, a cada creuer del carrer de l'Eixample, a cada plaça de poble, se feien foguerons, però no eren foguerons amb fusta, eren foguerons on es cremaven totes les andròmines de feies, els mobles trencats. Recordo una dona que tirava un dit i deia, si aquest llit pogués parlar, en contaria de coses. Era una purificació, un trencament, vinga, començant de vell-nou una altra vegada. Cremar tot lo vell o caduc i començar amb les coses noves. És purificació. Ja que estem en aquesta Revetlla de Sant Joan, el dissabte de Sant Joan, una nit màgica, una nit bruixa que n'hem parlat durant tot el programa, tu mos podries aconsellar qualque ritual de la bona sort, per exemple? Home, sí, sí, absolutament. Mira, agafava una ribella i dins hi posava herbes aromàtiques i la deixava se serenar. Demà de matí ben pres, vos rentau la cara amb aquella aigua i veureu si tornareu garrits. No, jo no he provat, com podeu comprovar. Pere, te vull agrair que mos hagis servit de guia en aquesta Revetlla de Sant Joan. Moltes gràcies. Un plaer immens. Per la teva saviesa. I pels teus llibres, també. Moltes gràcies. Molt bé, amén, així sigui. I a tots vosaltres vos desitgem una bona Revetlla i una bona Diada de Sant Joan. Gaudiu-la. Ja